Per a contestar des de gCloud, com si estiguérem utilitzant el correu institucional de la Universitat d'Alacant, tant @ua.es com @alu.ua.es, hem de fer un pas més, i és vindre a la rodeta dentada, la configuració, com sempre, i des de configuració entrem a comptes i importació. En comptes i importació entrem a envia correu com a i afegim una adreça electrònica nova. Eliminem, desmarquem l'opció de tractar com a àlies i introduïm l'adreça electrònica de la UA, en aquest cas la institucional. Fem clic en el pas següent, ens ho detecta tot, excepte la contrasenya. La contrasenya la indiquem i fem clic en afegir el compte. I ens apareix un codi de verificació que ens ha enviat al correu electrònic de la Universitat d'Alacant, que com que el tenim readreçat al nostre correu de gCloud, doncs és tan senzill com accedir al correu i dins del correu que ens han enviat fem clic en l'adreça que tenim ací per autoritzar que des del nostre compte de gCloud puguem fer enviaments amb el nom de ua.es o alu.ua.es. Ara l'única cosa que ens queda és comprovar que efectivament si redactem un correu podem seleccionar des de quin compte de correu el volem enviar. A més, podrem configurar des de configuració, la rodeta dentada, configuració, i en comptes d'importació podrem configurar quina operació volem que faça Gmail o gCloud, en aquest cas, per defecte. Quan contestem un missatge, si volem que responga des de la mateixa adreça a la qual s'ha enviat el missatge, és a dir, m'envien un missatge a @ua.es, a mi m'arriba en gCloud, jo conteste i conteste com si estiguera contestant des de @ua.es, seleccionaria esta, i l'altra opció és respondre sempre amb el remitent gcloud.ua.es. Per la qüestió de la institucionalitat, etc., doncs una possibilitat és configurar això i si ens envien a ua.es contestarem com a ua.es, sense cap tipus de problema ni d'haver de tocar res de res. I cada missatge que escriguem des de zero, que no sigui una contestació, serà tan senzill com seleccionar quina és l'adreça des de la qual partim.